Tot és natura. La natura animal, la natura vegetal, la natura dels fongs, la natura geològica, la natura còsmica, la natura transformada a través de la tecnologia per l'home. Allò que ens diferencia dels altres animals és la paraula, perquè ens dona accés a la consciència de la pròpia condició, del bé i del mal, de la joia, del dolor, de la memòria. En la natura, en la poesia, el que intento dir és allò que veig, allò que som. Per una banda, la transformació contínua de tot, i per l'altra, el retorn continu de tot. La floració d'una rosa és un esdeveniment efímer. Totes les roses són diferents. Totes les roses s'assemblen. Sempre hi ha roses.